idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? Del referèndum aquest unilateral, vosaltres com ho veieu? Mira, jo el que veig és que aquesta proposta que llança la CUP, la llança, bueno... Demòcrates. Bueno, crec que és una mostra una mica del desconcert que hi ha en aquest moment, no? El desconcert que provocava aquest full de ruta que al final que va plantejar Junts pel Sí amb el suport de la CUP i que no s'està complint molt. Ara hi ha una situació de bloqueig, jo penso una mica de fugides endavant, no? Perquè la Rull modifica el full de ruta que teníem pactat, què passa amb la qüestió de confiança del setembre, del 27S, quins suports hi ha, s'està negociant. Quina majoria també hi ha al Parlament real, perquè tu dius sí, primer la independència, però és que després la realitat ens porta que com que hem de governar el dia a dia i després, ja, clar, quan governem el dia a dia ens n'adonem que és que no poden estar d'acord, és que Convergència és Convergència Democràtica, la CUP és la CUP i Esquerra és Esquerra, i per molt que els estiguin d'acord amb l'objectiu de la independència, després en la política del dia a dia no poden estar d'acord. Per tant, què passa? Que jo crec, jo que sí que estic al Parlament des de fa més temps i que he viscut tot el procés des de dins del Parlament. Des del 2012 sí que és cert que ha sigut un èxit en termes de mobilització i per això jo confio molt en la gent de Catalunya, amb el poble, amb la societat, però en canvi, políticament, no hem acabat de consolidar res ni de construir una majoria prou àmplia. Per tant, per això jo deia allò de les presses, per tant, jo sóc partidària de continuar anar construint i anar teixint, perquè tu dius, amb aquest PP que governa tal serà impossible, i jo et dic, i la Rull, digue'm com ho fareu, perquè jo també la veig com no impossible, la podem fer una cosa declarativa com vam fer el 9M, però que no tingui efectes a nivells polítics ni efectes a nivell internacional, que no tingui el reconeixement, i sobretot que per fer-la, no sé, la majoria, no sé si tenim la majoria social suficient per a fer-la. Per tant, jo el que dic és, escolta, continuem agafant forces i mentre anem construint un altre país més net, que no tingui corrupció, amb fiscalitat més progressiva, energia, anem construint i anem sumant a gent que amb això sí que s'assumarà, perquè haurem de construir un país diferent. M'entens? Ara, clar, és que dir no perquè mentre es governi el PP no es podrà, bueno, també ha governat aquí Convergència molts anys i no ens hem rendit de continuar lluitant per transformar el país. M'entens? Bueno, jo...